No m'esperava mai de sa vida tantíssima gent. A veure, jo m'esperava que potser hi hauria quatre familiars meus i quatre amics, però no tanta gent. La veritat és que no m'esperava. És una explosió d'emocions, això. 5 dies, 110 quilòmetres després i amb el seu repte complert, na Magdalena Socias ha arribat avui de matí a Pollença. Ho ha fet emocionada i entre aplaudiments els dels seus amics i familiars que no s'han volgut perdre l'arribada de la que consideren una campiona. Na Magdalena va arrencar dijous el repte Metàstasi, una iniciativa mitjançant la qual aquesta metgessa de professió que pateix un càncer avançat ha volgut aportar el seu granet d'arena en la lluita en la investigació contra aquesta malaltia. Era un repte i encara que hi hagués pluja i encara que hi hagués vent, nosaltres hem sortit cada matí i hem arribat. Me pensava que no estaria tan bé, però cada dia m'he trobat millor. Na Magdalena, ja ho veus, no està tota sola. Ni avui a Pollença, ni durant els 5 dies que ha caminat a la Serra de Tramuntana. S'han sumat al seu repte amics i familiars que l'han acompanyada. Ha estat molt emotiu, molt emocionant acompanyar-la i que se sentís així, que no està tota sola, que estem amb ella i pues, que tots ens hem sumat en aquest repte. Ho ha tingut molt, molt bo de fer, molta força, ha estat admirable. Davant de tot el temps, obrint camí, la veritat que ojalà tots estiguin com ella. És un 10, és una valenta. Estic orgullosíssim de la meva filla. L'iniciativa ha aconseguit sumar ja més de 15.000 euros a través de la plana web retometastasis.com. Jo sempre animo a tothom, és el que faci els donatius, perquè tots estem a prop de qualcú que pateix aquesta malaltia i està clar que si l'administració no inverteix, pues, almenys la solidaritat de la gent pot fer un poquet. Segurament aquest no serà l'únic repte que completi na Magdalena Socias, que passa a passa vol seguir lluitant.